Bona tarda. Avui, en el nostre apartat de Llengua per a tothom, estudiarem i analitzarem algunes de les paraules del nostre diccionari perquè ens ajudi a comprendre-les i a fer-les servir en converses properes. Vinga, doncs, comencem. Taula americana de la senyora Inés. Màquina immensa de tirar fotos de les Canàries. Col·lecció exagerada de nines Barbie. Aparell de televisió per la germana de la teva mare. Un cervell per estrenar, com el del nostre becari. Es diu en una persona quan té la virtut de no ser ràpida. Una monja entre reixes. ...29 de febrer. Diga de pesta. Ja t'és un morint al 17. El preu que has pagat per la senyora. Gest de picar l'espatlla d'un amic suaument mentre cantes una cançó. Filla nascuda de la unió entre Jesús i la Tina. Es diu quan un tros de pollastre espès queda atrapat enmig dels queixals. No ho entenc, sense picar. Acció que fan els éssers humans quan tenen fred, evidentment amb un abric. I per acabar, el que tenen els homes xinos abans de fer el primer pipí del dia. Gràcies i fins la propera setmana. A reveure.